Mira, aquest llibre d'Una memòria compartida és un llibre col·lectiu que hem coordinat jo mateix i la Queralt Soler, i és una obra de diferents autors que té com a motiu la recerca de quins són els fonaments d'aquesta memòria compartida entre el conjunt dels territoris de parla catalana. La memòria seria aquells referents, sobretot de caràcter històric, però també n'hi ha alguns de mítics, per dir-ho així, que tenim en comú pel fet de pertànyer a una comunitat nacional, es tingui o no es tingui estat. Hi ha hagut un moment que certament hi haurà una frontera, o sigui, aquesta frontera no havia existit abans, o sigui, l'existència de la frontera com a tal és amb el franquisme. Nosaltres volem parlar fins i tot d'afrontera, i diguem-ne el grup que ha coordinat això, que és el grup Mirmanda, que fem aquesta revista, veieu, Europa, aquest és l'últim número, Europa d'anada i tornada, analitzem sempre aquest fenomen fronterer, no? Perquè és un fenomen cabdal per entendre la catalanitat. Aleshores, sí que constatem, en el cas de la Catalunya del Nord, sí que es constata això, no? Que aquesta afrontera o frontera en realitat és un fenomen relativament recent en la impermeabilitat, diguem-ne, teòrica que existeix i que al final s'acabava aplicant, no? Però això és una cosa del franquisme. Penseu que abans del franquisme això no passava i fins i tot ara no passa. Vull dir, realment ara mateix hi ha hagut, pel que fa al tema lingüístic, hi ha hagut un moment zero, perquè durant el franquisme penseu que no és que el català desaparegués a la Catalunya del Nord, sinó que desapareixia a tot arreu. En els darrers anys justament s'ha produït el contrari, o sigui, d'aquesta baixada s'ha produït una pujada molt sensible i molt evident. Fins i tot hi ha hagut la iniciativa per part de Perpinyà mateix, que seria la capital de la Catalunya del Nord, de voluntat d'afegir-se al conjunt català. Sembla que sí, que ara, almenys per les notícies que tinc, existia la possibilitat que es digués Occitània País Català, cosa que realment jo crec que seria molt interessant. De tota manera, cal dir que a Catalunya Nord, a la Catalunya del Nord, no és tant el problema identitari, sinó sobretot lingüístic. O sigui, per ells no és gens contradictori dir-se català i ser francès. I per tant, el mot català no és polèmic, com l'ús de la bandera no és polèmica. És polèmic en la proporció que això impliqui una connotació sobiranista. Sí, mira, som un grup que ara hem arribat al número 10 d'aquesta revista que es diu Mirmanda, i l'associació també es diu Mirmanda, i ens proposem, la revista és una revista de cultura transfronterera, en podríem dir, però nosaltres sempre ja dic que hem intentat promoure el terme afronterera. Llavors ens cenyim molt en el que seria el nord català, de banda i banda, però sempre pensant en termes del conjunt català, del conjunt dels països catalans. La idea és aquests estudis, sobretot de les fronteres a fronteres, per dir-ho així, i veure també a nivell general quines altres situacions hi ha arreu d'Europa. En una Europa que pretenia, fins ara veurem, perquè ens trobem realment amb un repte nou, que pretenia l'eliminació de les fronteres estatals, esclar, nosaltres creiem que aquest era el camí, sobretot en el cas dels catalans, que ens interessaria tant que això s'alleugerís o s'eliminés, no? I que, en tot cas, les limitacions, les fronteres, les establissin altres col·lectius que no necessàriament l'Estat, no? Una llengua pot ser també una frontera no tan radical com poden ser una ratlla que parteix per la meitat una població, com passa ara mateix al Portús.